Bon dia, tarda o nit, des d'allà on ens escolteu. Benvinguts al programa podcast O de Barri. Aquí parlem de comerç local, de Tarragona, Tarragonès, Baix Camp, Reus, del territori. Us llegiré molt ràpidament, el que m'agrada és explicar de què va el programa. O de Barri és el podcast que posa cara, humor i ens apropa a les persones i les històries de l'espècie d'emprenedor més valenta i en risc d'extinció, que són els botiguers. Coneixerem les nostres startups de barri, que no tenen elevator speech, mentoring, unicornis o venture capital, i que han aixecat negocis que aposten pel territori, el tracte personal, la qualitat i la originalitat. Són models únics i sostenibles que donen vida als nostres barris. I ara, a O de Barri, volem que tornin a estar de moda. Si estàs cansat de passejar per Tarragona, Reus, Oslo o Barcelona i trobar-te les mateixes botigues, aquest és el teu espai. Benvingut. Avui tenim aquí la Meritxell, de Mac Estètica, que és un comerç d'aquí de Tarragona, i li donem una molt càlida benvinguda. Molt bones. Com estàs, Meritxell? Molt bé, molt bé, molt bé. Què tal? Avui és tard, però estàs aquí, que és aquí important. Estem. Sí, sí. Bé, jo et conec des de fa un temps. Nosaltres tenim una aplicació on tenim diversos comerços i Mac Estètica és un d'ells. De fet, fa poquet hem fet un sorteig a xarxes que ha funcionat. Ha anat molt bé, sí, ha sí. Ha funcionat sí. Molt bé. Llavors, jo volia saber què és Mac Estètica i qui és la Meritxell, no? Quin tipus de botiga que podem trobar a Mac Estètica? Molt bé. Doncs bé, nosaltres som un centre d'estètica a peu de carrer. Vam començar molt propet aquí al centre comercial i allí doncs estàvem amb una franquícia, de fet. Mac Estètica comença a partir d'aquesta franquícia, un cop ens donem compte amb tot el tema del Covid i tal, que necessitem sortir del centre comercial per totes les mesures i tot el que... Et freno. Frena. Mac Estètica, explica'm una mica quin any va néixer, és a dir, quan, més aviat, esteu a Tarragona, sempre heu estat a Tarragona? Bueno, Mac Estètica és nascut fa molt poquet, del 18 del juny de l'any passat, diguéssim. Vale. 2019. Sí, de l'anterior, correcte. Molt bé, 2019, prepandèmia. Molt bé. Neix arrel de que deixem la franquícia i llavors monto... per compte lliure, per compte meva. És a dir, tu estaves en una franquícia i un bon dia decideixes engegar-los i muntar la teva botiga. Correcte, ho has dit molt bé. Molt bé, em sembla molt interessant. I què hi feu a Mac Estètica? Quin tipus de tractaments? Què hi podem trobar? A Mac Estètica doncs, fem una miqueta de tot. Ens agradaria fer moltes més coses, però anem una mica a poc. Fem molts tractaments d'ungles, manicures, pedicures, tractaments facials, de tot tipus. Perquè al final un tractament facial ha de ser personalitzat, no tothom té les mateixes condicions. Fem tractaments corporals, fem depilació, fem més cosetes. Una mica de tot. Productes de bellesa també veneu, suposo? No volem vendre producte. No voleu vendre producte. No, volem donar servei. Vale, és a dir, serveis, us centreu en els serveis. Correcte. Vale, serveis a les persones, entenc, home, dona, indistintament, però teniu més dones, homes... Com sí, per desgràcia la cultura d'aquí és aquesta, no? Que sembla que els homes els hi faci com a cosa vindre i fer-se una manicura, i vull dir, és que és el més normal del món. Bueno, sí, també sí. Tenen deu dits i aquestes coses. Ho he de provar alguna vegada, provar, la manicura. Sí. Algun dia em passaré. El proper dia que vinguis t'enredem i et quedes. Exacte. Esteu a tocar del Mercat de Tarragona. Tu et sabràs l'adreça millor que jo. Som al carrer Lleida, número 11. Lo que és el local que tothom coneix com el Món Màgic. Vale. Un local molt emblemàtic. Sí. Va estar 18 anys. Sí. I espero estar 18 o més. O més, no? O més, sí, sí. Molt bé. Doncs ara passarem a la següent secció. He anat afegint unes musiquetes, i ja anireu veient, molt xules, per introduir els diferents apartats del programa. I ara us parlarem de Vet aquí una vegada. Mm-hmm.
Molt bé, Meritxell, vet aquí una vegada, maca estètica. Quan vas començar tu en el món, és a dir, no en el món de l'estètica, però i no concretament en maca estètica, sinó a nivell professional, en el món de l'estètica, del comerç, com hi has arribat? Com he arribat? Molt curiós. Jo sempre he treballat en clíniques dentals, imagina't. He dirigit, soc higienista bucodental, vull dir que res a veure amb el tema de l'estètica. Però bueno, estant a la clínica, tot era molt maco, molt bonic, veies la gent, doncs, que un et ve dolor, que l'altre està molest, i era com, vull fer alguna cosa que la gent surti contenta per la porta, que surtin contents, que pugues ajudar d'alguna manera, no? Llavors, per mi va ser aquesta l'aportació, el dir, doncs, vull muntar un centre d'estètica on la gent entri d'una manera i surtin supercontents per la porta. És a dir, un bon dia t'aixeques pel matí i dius, engego la meva feina a la merda, tal qual, agafo els meus estalvis i me'ls gasto i monto un negoci que no sé si funcionarà. Correcte. Molt bé. Per això em vaig recolzar en una franquícia, perquè vaig dir, bueno, mal que mal, algú que em recondueixi una miqueta, no sé com funciona. He de dir que amb la franquícia no vaig aprendre molt. Això quan va ser? Quin any? Sí. Això va ser el 2016. 2016, dius, m'hi poso. Molt bé. I el 2016 vas entrar dins una franquícia, que aquí a Tarragona també, suposo. Aquí a Tarragona, al centre comercial. Al centre comercial, sí, sí. A quin d'ells? A l'Eroski. A l'Eroski, vale. I al cap d'uns anys d'estar a la franquícia, vas decidir que no t'acabava de fer el pes, que va passar, bueno, que es pugui explicar, així, a grans rasgos. Ens va arribar el nostre estimat Covid. Ah, ja va ser el Covid. I va ser quan ens van confinar. Vale, vale. Llavors vam estar aquells 3 mesos confinats, que no podíem fer res, que només anar a fer compra al supermercat i poca cosa més, sí. Però el centre comercial estava tancat. Clar. Clar, anaven corrent els mesos i les despeses eren les mateixes, tot anava rodant i nosaltres no anàvem produint perquè el centre comercial estava tancat. Molt bé. Llavors d'aquí vam començar a pensar que hem de sortir d'aquí perquè no sabem quin dia es podrà obrir. Vale. I arrel d'això, doncs, vaig estar buscant un local a peu de carrer i mira, vaig acabar petant per aquí, al carrer Lleida número 11, i superbé. Vale. I vull fer una pregunta abans d'entrar en altres temes. Així molt directa, eh? Vinga. Mirant cap enrere. Ho tornaries a fer? Sí. Segur? Sí. Soc valenta. Soc una tia valenta. O no? He de dir que han sigut molts sacrificis, moltes hores, molta inversió que no saps si funcionarà, perquè, clar, tornar a muntar un altre local, abandonar el centre comercial, va ser molt difícil. I ho tornaries a fer? Sí. Bueno, bo saber-ho. Jo m'apunto això, eh? Jo, aquestes preguntes s'aniran repetint, es van repetint amb tots els comerços, perquè ens agrada saber, doncs, aquesta gent que us heu llançat a la piscina, si ho tornaríeu a fer o no ho tornaríeu a fer. Ara passem a l'hora de la pandèmia, el nostre següent apartat. Que viene, que viene. Molt bé, hi havia d'haver un apartat sobre pandèmies. Sí, ja l'hem deixat caure com a 2 o 3 vegades, però sí, sí. Però n'ha de tenir el seu propi espai. El comerç, abans, durant la pandèmia, què ha passat aquests mesos? Què heu sentit? Us heu tancat a dins del local? Què heu fet vosaltres? Bueno, amb el meu sector doncs, hem tingut com molts moments intermitents. Hem estat un temps oberts, de repent ara ens fan tancar 15 dies, ara ens deixen obrir 15 més i de repent hem de tornar a tancar. Doncs hem tingut aquells moments intermitents i ha sigut molt dur. Clar. Aquí, en aquests moments, sí que et fa plantejar una mica si ho tornaries a fer. Tu ets un comerç que està a peu de carrer. Ets un comerç que la gent entra i surt, es fa tractaments de bellesa, les ungles, massatges... Els moments que has estat obert a la botiga, què han fet els clients? Han vingut? Has vist que han desaparegut en el sentit de que no venien perquè tenien por? Com ho has vist, això? Com en el teu bueno, cas? Ens hem hagut d'adaptar una miqueta en aquest cas, perquè al final jo tinc un centre on no t'importa.
tu que has estat ho has vist, no t'importa, o sigui, està tot superventilat, amb totes les mesures de seguretat. Nosaltres abans ja hi treballàvem amb guants i mascareta, però bueno, ara hem d'anar amb molta més cura. Hem intentat doncs, posar aquesta distància, mantindre totes les normes i ens hem donat aquesta confiança a les nostres clientes. Per sort, elles han respost molt bé. Han respost, venia. Molt bé. Jo me'n recordo que la gent, les peluqueries, quan vam tornar a obrir, tots anàvem amb unes mates de pèl enormes. Claro, sí. Però un fart de depilar, en fet. Clar, ja va haver-hi un moment en què la gent es va volcar i va anar als centres d'estètica com si no ho irà un mañana. Clar, clar, perquè, clar. Bueno, és un costum que hi ha molta gent gran, sobretot, i també més jove, doncs, que van molt als centres d'estètica. Mm-hmm. Clar, fins que no t'ho treuen, no te n'adones que hi vas tant. Clar. I llavors jo entenc que quan heu estat oberts, anàveu a tope. Mm-hmm. Quan hem estat oberts, a tope, a tope tampoc, perquè bueno, són coses que la gent ha deixat de fer-se. Vale. Perquè amb el tema de que com que porten mascareta, doncs sembla que ja no es depilen tant, sobretot els facials. Vale. Interessant. El tema de les ungles, doncs ho han deixat una mica apartat, però durant aquestes setmanes que hem estat tancats, hem estat donant molt recolzament via xarxes socials de què heu de fer per poder-vos fer el manteniment de les vostres ungles a casa. Com us podeu fer els tractaments facials a casa? I ho hem hagut de portar d'aquesta manera. No em xafis la següent secció, que l'entrem ara. Xarxes socials. El món digital. M'agraden aquestes intros. Et pots moure, pots ballar una mica, si vols, eh? No, vinga, vinga. Perquè... Sí, sí, és que, com que t'agafen ganes, invita, no? Invita a moure's. El món digital. Què ens expliques de xarxes, el món digital? És a dir, vosaltres, des de Mac Estètica, porteu un any, heu nascut en plena pandèmia, per tant, heu nascut digitals o no? Doncs ens hem hagut d'adaptar, perquè... No sé si per sort o no sort, ara és lo que és de la manera que et comuniques amb els teus clients i és com et busca la gent. Abans funcionava molt el tema del buzoneo, era molt fàcil per mi. I això de les xarxes socials a mi m'està costant una mica, jo sóc bastant patata amb això. Quan diem xarxes socials i Mac Estètica, parlem de què parlem? Parlem d'un Instagram, parlem d'un Facebook. Vale. Instagram, Facebook, WhatsApp és xarxa social? No, és eina digital, potser, no? Sí. Vale. Feu servir WhatsApp? Fem servir WhatsApp, sí. Instagram, Facebook... Feu servir Facebook? De veritat, encara hi ha algú que faci servir Facebook? Molt poquet. Molt poquet. Molt poquet. Algun client encara us ha parlat per Facebook? Doncs no m'ha parlat ningú pel Facebook. Ah. Tothom, gairebé tothom que em parla és per l'Instagram. Vale, interessant. I, de fet, des de l'Instagram, si voleu entrar al Mac Estètica, separadet per puntets... ens podeu enviar un WhatsApp des d'allí directament. Des de l'Instagram et poden enviar un missatge directe, entenc, i un WhatsApp. Sí. I funciona millor el WhatsApp que el missatge per Instagram? Sí. Sí, vale. És més ràpid perquè ens va directament al nostre telèfon, llavors des d'allí és com que el tens molt més a mà. Vale, clar. Instagram potser l'obres doncs 3-4 cops al dia. I quantes vegades creus que durant el dia fas servir Instagram o WhatsApp amb els teus clients? És a dir, si tu dius el dia em demanen cita, em ve gent a preguntar, tal, ho fan físicament o ho fan per xarxes? Ho fan per xarxes. El 70% de les cites... Això t'anava a dir, 8 números. Sí, un 70%. Un 70% ja demana la cita per xarxes. I demana informació. Així, vull saber sí. què feu. Com funciona aquest tractament, sí. Quin cost té, aquesta és la pregunta del milió. Vale, quin donar cost preus té, també, sí, sí. Clar, molt bé. T'ho fan tots per xarxes, és a dir, percentatge, més que venir a la botiga físicament. Sí. Bueno, interessant. I qui ho fa les xarxes, pregunta del milió. Qui fa les xarxes? No, qui les fa? Qui les fa? Qui les fa? M'agradaria molt poder-les fer jo, però sí. No serveixo. A mi dona'm feina al centre, si vols, però amb això no. Tinc una noia, l'Ariadna, que ens ho porta a ella. És a dir, ho delegues. Sí. Molt bé.
ben delegat, suposo. Sí, sí, sí. Llavors, promocions, etc. Bueno, al final, agència de comunicació o freelance, no? Al final és com s'acostuma a fer. Jo tinc dues preguntes. Una és molt punyetera, l'altra és menys. Vens online? Entenc que no. No. Has no pensat... tinc producte, jo, per poder fer venda online. Serveis? Pues no sé com ho hauria de fer, exactament. Doncs reserves, pagues i vens un dia i ho fas. Mm-hmm. Vale. No? Me l'apunto. Molt bé, perfecte. I l'altra pregunta que t'anava a fer, se m'ha anat al cap, que és referent a... Creus que la gent et coneix a Tarragona o fora de Tarragona com a centre d'estètica? És a dir, com et fas conèixer? I això em porta a la pregunta que se m'havia anat del cap, que és, creus que realment, suposo que fas difusió a través de xarxes, passes anuncis, creus que realment la gent et coneix? És a dir, fas ventes per Instagram? Em serveix per donar-me a conèixer, però fer ventes per l'Instagram... em puc guanyar alguna clienta, però per sort jo ja n'arrossegava de clientes d'haver estat a l'altre centre. Clar. Vale. Algú sí que guanyes, però no sé, vols números també? Bueno, sí, al final... Ostres, aquest bueno, em mataran a Pompeu Fabra i companyia. Patadeta, eh? M'agradaria saber... És a dir, jo el que veig a moltes botigues és que fan molts posts a Instagram i realment arriba un punt que em pregunto quantes ventes li reporta aquests vídeos tan xulos que estan fent. I són hores, eh? I són hores, i són diners. I dius, però realment estàs rebent clients? Estàs facturant més? O simplement estàs perdent el temps? No, t'estàs donant a conèixer. T'estàs donant a conèixer, correcte, però és un donar a conèixer molt difús. Saps el que et vull dir, a vegades? Perquè dius, bueno, podem gravar un vídeo fent un ball, per exemple. També, eh? Però això vol dir que demà vindran a fer-se un tractament d'ungles? Bueno, si et dones a conèixer, doncs sempre els hi crearàs aquella curiositat, no? De qui són aquesta gent que han sortit, jo què sé, fent un ball aquí a l'Instagram o que estan fent... Són preguntes que llanço, eh? Jo personalment no tindria especial predilecció a gent que balla bé amb que em facin les ungles bé, però... Però pots pensar, mira aquestes noies, que divertides, que maques, que properes, doncs per anar a un altre lloc que no els conec de res, ja les he vist i em semblen que són molt maques, molt simpàtiques, doncs vaig amb elles. Per la part emocional, perfecte. Sempre. Molt bé. I llavors els followers, són importants els followers? Sí. Molts followers? Com o més mejor? Molts. Potser amb això doncs pequem tots, no? Però sempre mires, doncs... Quants en té un, quants en té l'altre. Estem obsessionats amb els followers. Sí, totalment. Obsessionats. Jo t'ho dono la raó aquí. Jo tinc els meus dubtes, i aquí he parlat també, vaig parlant amb comerços, tinc els meus dubtes de la qualitat de que el fet de fer més xarxes porti realment a unes ventes directes. Hi ha gent que fa molt d'esforç en tema de xarxes i realment, però realment tens 10.000 followers, molt bé. Fas vídeos molt xulos, molt bé, però creus que si no tinguessis tants followers ni fessis tant vídeos xulos, les teves ventes baixarien un 90%? En molts casos, no. No. Jo crec que no. És un tema de branding, podem dir, però a vegades ni això, no? I per tant, crec que sí, que coincideixo amb tu. Està una mica sobrevalorat, tot i que és veritat que, com que estem tots una mica bojos... Obsessionats amb això, sí. Amb això del digital sí. I amb això de xarxes, a vegades ens deixem una mica portar. Moltes gràcies. Anem al següent apartat i farem un exercici de futuroscòpia aquí, de cogeremos la bola de cristal. Venga. Y vamos a ver el futuro. Mola o no mola la música? Sí. Ara en discoteca un dia d'aquest. Molt bé. Meritxell, on veus el teu comerç d'aquí 5 anys? D'aquí 5 anys? Doncs sempre tens aquelles projeccions, no? Què t'agradaria fer? Com t'agradaria avançar? Doncs m'encantaria tindre més centres. Vols créixer? M'encantaria. Aquesta era la segona pregunta, eh? Vull créixer sí. I m'agradaria, evidentment, fer molts més tractaments dels que estem fent ara.
Vale. Amb el tema de l'estètica, doncs et puc dir que cada 2 mesos surt un tractament nou. Llavors, clar, també hem de fer molta formació. Clar. Tu treballes, entenc, amb un equip, per això, que no me l'has presentat encara, però entenc que tens un equip darrere a la teva botiga. Ho dic perquè potser això hagués tocat fa una estona, però bueno, anem a fer-ho ara. Qui esteu a l'equip? Perquè tu no ho fas tot. No. Doncs tinc noies, per exemple, la Carina, que fa molts anys que treballa amb nosaltres, bueno, amb mi. Sí. La Carina, doncs, des del primer dia que vaig començar aquí al centre comercial, el 2016, sí, que forma part del nostre equip, i a la Luisa, també. Tenim a la Victòria, a la... Ai, no em surt el nom ara. Pobreta, ara em matarà. La Sara. És que sempre li dic Sareta. Llavors ara no em sortia. Clar, entenc que tens part de l'equip que està sempre amb tu a la botiga i part de l'equip, doncs, que fa tractaments concrets a la botiga. És a dir, massatges, que pot venir algú en concret a fer unes hores a la setmana. En número, quants sou en total, diguem, tot aquest equip que tens al teu voltant? Cinc persones. Clar, llavors, ampliar tractament vol dir ampliar equip, tant sigui amb gent... O aparatologia, sí. O aparatologia, bueno, i espai, no?, també, depèn com. També. Clar, has de tenir espais per fer els tractaments a la botiga. I d'aquí 5 anys, com ho veus, això? I d'aquí 5 anys... Perquè m'has contestat, però ha sigut com molt... Bueno, m'agradaria, però intentem anar una mica més enllà, no? És a dir, tu, amb el que fas avui en dia i cap on estàs avançant, cap on creus que avances aquest any, diguem, i de cara al futur? Doncs d'aquí uns anys vista m'agradaria el poder donar formació. Poder fer formacions. Tu, sí, com a formadora, vols dir? Sí, o part de l'equip. Vale. Tinc noies que són molt bones, sí, i elles com a formadores funcionarien molt, molt bé. Vale. És a dir, aquí m'estàs dient que tens inquietuds. Quines inquietuds tens, Meritxell? Ens posem una mica íntims. Inquietuds, doncs, sempre s'ha d'intentar millorar, sempre hem de créixer, no, no ens podem estancar, no podem viure de l'avui. Ens hem d'adaptar una mica a les circumstàncies, i el món roda i doncs hem de rodar amb el món. M'has parlat de benestar abans, de les persones. Les teves inquietuds van relacionades amb el benestar de les persones? Sí. No sé quin tipus... Tu dones tractaments en el centre? Sí, fem tractaments, sí. Vull dir, tu mateixa, vull dir, agafes clients, quin és el teu expertise? Bueno, jo t'he de dir que estic fent un petit KitKat, vale, perquè he tingut un petit problema de salut, vale, i bueno, t'estàs prenent amb calma, diguem. M'ho estic prenent amb calma, sí. Vale. I a nivell de formació, a nivell d'inquietuds, cap on vols avançar? Pues amb el món del benestar, evidentment, el... Gent gran, jove, mitjana edat... Ens és igual. Tothom es cuida, vull dir. Tothom es cuida, i cada cop més, per sort. Tothom s'hauria de cuidar. Sí. Hi ha gent que no s'acaba de cuidar i sap greu. Però, vale, ho veig molt bé. És a dir, que vols créixer, vols avançar, vols obrir noves fronteres a Tarragona, fora de Tarragona. Anem a fer una mica... On convingui. Ah, on convingui. Estàs oberta, sí, a marxar de... Allí on surti, sí, molt sí, bé, sí, sí. Molt bé, molt bé. Reus? També, Reus. Vale. Mira, era un dels llocs on volia muntar, sí, sí. Reus. Jo faré una mica de punching entre Tarragona i Reus. Nosaltres a Obarri treballem a Tarragona i a Reus. I tindrem aquí també molts comerços de Reus que vindran a parlar. Tot i que els de Reus els has de portar cap aquí. Clar, els estudis, bueno, estan a Tarragona, en aquest cas. Però ho farem. Bé, interessant. Estàs oberta a créixer cap on sigui. Doncs mira, anem cap al consultori, que et vull fer unes preguntes. Vinga, som-hi. Molt bé. Ens posem íntims ara. Per preparar algunes preguntetes. Bueno, una mica això per tocar una mica fibra. Què és el més dur de... Començo suau, eh? Començo tranquil. Què és el més dur de ser emprenedor a comerç local? És molt dur, és molt dur. No és el que és... Què és el més dur? És molt dur, és molt dur. Ser emprenedor en aquests temps has de ser molt valent, eh?
Molt valent. Ens costa moltíssim. Què és el més dur? Per tu. Estem parlant de tu ara. Però aquest programa és doncs sobre tu. El sentir-te abandonat, el que no, ningú et recolzi, el passar-te moltes nits sense dormir, pensant en el que has de fer demà, el passat demà. Sembla com que les coses rodin soles o que la gent et diu «Oh, quina sort que tens, Meritxell, que et va bé, que no sé què». No, la sort no existeix. Vull dir, has d'estar al centre, has d'estar remant i has d'estar a sobre i has de fer un esforç. Ningú ens regala res. Tu has començat el 2016, però bueno, el 2019 vas fer el canvi, vas agafar un local tu. Molt més tranquil·la, sí. Vas posar un equip. Uh-huh. Per tu, què va ser el canvi de com a emprenedora? Va ser pitjor el 2016 o el 2019? Home, el 2016 era tot com a molta novetat i costava molt perquè era un món que jo desconeixia. Clar. El 2019 m'ha anat molt millor. Vale, molt millor. 2019 ja tenies aquesta experiència. Una experiència, un know-how, no? Un saber fer. Correcte. Llavors també hem tingut molta client que hem fidelitzat, que ens ha seguit. Clar. Ja has portat clients. Ha sigut molt fàcil, sí. Sí, ha sigut més fàcil. Mm. No sé si em fotré amb camisa d'11 vares. Creus que has rebut suport a l'hora de muntar el teu propi negoci? És a dir, de qui has rebut suport? De ningú. No t'has sentit... Zero. Impulsada. No, i és una llàstima, perquè al final doncs, és molt maco, no? El petit negoci... És molt bonic el que algú li surti el poder obrir un negoci que no sigui una gran franquícia o que sigui un gran comerç o que hagis d'anar a un centre comercial directament. Ara seré dolent, perquè tu quin horari fas, Meritxell? Tinc molt bon horari. Tens molt bon horari? Fem molt bon horari. Quin? I em vaig cansar molt de fer moltes hores, de treballar 12 hores cada dia. I ara, doncs, mira, et puc dir que els dilluns al dematí tenim el centre tancat. Molt bé. Obrim a les tardes de 3 a 7. Sí. I dimarts, dimecres, dijous i divendres fem de 9:30 a 1, a 1 i mitja, perdona. Molt bé. A 13:30 i de 3 a 7 per les tardes. I de 3 a 7. I els dissabtes de 9 a 1. De 9 a 1. A mi m'agrada que em diguis que fem molt bon horari, perquè jo si pregunto a molts amics, a molta gent que conec, fan un horari millor que el teu. Bueno, sí, el que fa l'intensiu, no? El que fa l'intensiu, el que fa la jornada completa, però bueno, que fa pues, allò de 8 a 3, o oficina, no? Vull dir, em refereixo més aviat a feines d'oficina, hi ha de tot, no? Però sí que és veritat que m'estàs parlant com a comerç, no? D'un bon horari, quan realment fas matins, migdies i tardes, en el sentit que al migdia tampoc pots despistar-te molt perquè has de tornar a obrir al cap d'una estona, vull dir que realment és una hora i mitja, sí. És un temps perdut, sí. Dines i poc més, no? Llavors, realment és dur, entenc que és dur, perquè clar, quan fas un horari d'oficina te'n vas el divendres, surts del bar a la porta i dius, me'n vaig de cap de setmana, me hago mi viajecito, me olvido, el lunes vuelvo y ya veremos qué hay en la oficina. Això quan treballes per cuenta ajena. Això quan treballes per cuenta ajena. Per això mateix t'estic preguntant el tema, no?, dels horaris, perquè clar, el tema del comerç local sembla que no, ho has dit amb molta lleugeresa que tens molt bon horari, però realment tens un pes al damunt que el tens cada dia de dilluns a dissabte, perquè dissabte obres també. També som, sí, sí. També hi ets, no? Sempre hi ets a la botiga? O tens la sort que ja pots començar Ho intento, ho intentes. I no... Això que dius tu, no? Que ara estaves intentant, doncs... Potser que pensés jo que el dia de demà no està i que ho portessin al meu equip? No, no és la meva intenció. Jo vull estar cada dia. No. El jefe que no està nunca no és el teu. No. Si jo t'oferís aquí i ara, un contracte de treball de 9 a 3, l'agafaries? De 9 a 3? Sí. En comptes de la botiga? L'agafaria i a les 3 me n'aniria cap al centre? No. Jo dic i en lloc de la botiga? Deixar el tema, escolta, mira, Meritxell, ja portes un temps, això són moltes hores, jo ara t'ofereixo un contracte de 9 a 3... Tu cobres el teu sou dilluns a divendres i t'oblides. Una assalariada per cuenta ajena. Què? Uf, és super llamatiu, això és molt atractiu. Sí o no? Sí, és un caramelet, des de luego. Entraries o no? Doncs... Si vingués a una empresa sèria i tu fes aquesta oferta. No ho sé, eh? Mira, estic aquí, eh? Estàs dubtant? Estàs dubtant. Em pensava que em diries mira... no. Pensava que diries no, jamás. No. T'ho estàs pensant. Sí, quan...
tens el teu propi negoci i costa, costa molt. És que és això que et deia. Doncs és per que, això t'ho dic. Que no, no han tingut aquestes ajudes, ningú ens ha ajudat, ningú... Clar. M'ha dit, doncs mira, noia, té això adelantat perquè t'ho puguis muntar i que... No. No, bueno, i el picopala, no?, dels clients, de tot el que fas, des del cartell fins a l'últim tallaungles que puguis tenir a la botiga, és teu. I sí, i després que el personal et surti bé, també, perquè aquesta és una altra, sí, sí. Clar, el tema personal. Amb això entrarem a una sèrie de preguntes indecents que tinc preparades. Carai. Bé, no són tan indecents, en realitat. Què fas els mals dies? Perquè el negoci depèn de tu. Tots tenim mals dies. Jo quan tinc un mal dia a l'oficina, escolta, m'agafo un cafè, em foto darrere l'ordinador i ja m'hi han vist. Saps què et vull dir? Per mi un mal dia és el dia que la gent està fluixa. Un mal dia teu, vull dir, personal, que avui estàs de mal humor. Tu al final treballes atenció al públic. No m'ho puc permetre, això d'estar de mal humor. Com ho fas? T'he de dir que em costa molt estar de mal humor, però que sí que hi ha moments que ho estic de mal humor, perquè vulguis que no, tots som humans i tens aquell mal dia. Però quan entro per la porta del centre, això es queda a la porta. Canvi de xip. Perquè a mi el que em fascina és que els botiguers ho sabeu fer tot. Sabeu fer comercial, sabeu fer atenció al client, sabeu fer facturació, sabeu fer producte, és a dir, al final, o ets polifacètic, anava a dir multifacètic, polifacètic, o no ho fas, perquè clar, tens un negoci i el negoci té molts frontals i tots els frontals més o menys, més que bé, han d'anar, no? Tens algú que t'ajuda a xarxes, però realment tots els frontals del negoci han de funcionar d'una manera almenys correcta. Llavors, escolta, tens, et preguntaré, un mal dia, segur que n'has tingut algun de mal dia, de dolent. Explica'ns alguna batalleta així... Un dia, sense noms, jo va venir un client, estava jo, el vaig enviar a la merda. Una coseta així que tinguis por ahí, que diguis, ostres. Doncs mira, t'explicaré algo molt íntim. Veuràs... Aprofita que no hi ha càmeres. L'any passat, amb aquestes dates, em van detectar un tumor. Per mi aquest va ser un mal dia. I tant. Sí, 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 sí. I bueno, doncs... Què he fet arrel d'això? Doncs jo no he deixat d'anar al meu centre. M'han fet un tractament, he patit una quimio, ara el dilluns vaig acabar amb la radioteràpia. Estàs felicitat, superat. Gràcies, superat. Bueno, dilluns ho sabrem, que tocarà fer totes les proves, però des del novembre de l'any passat que ho van detectar, doncs he estat aquí remant. Complicadíssim. I he tingut aquests mals dies, però i si m'ha convingut plorar, doncs he plorat i he estat al centre i... M'he desfocat molt amb les meves clientes, que tinc un gran recolzament amb elles. Tu poses en valor els teus clients, les teves clientes, i em sembla fantàstic perquè al final el tracte personal és el que a vegades perdem, no? I tant. Estem perdent. I és veritat que tots necessitem una xarxa, no?, on caure, i és superimportant, doncs, que quan tens el teu negoci, doncs sí que aquesta xarxa també en un moment donat poden ser els teus clients també, per què no, no? I una altra pregunta, aquí hi ha una mica per alegrar. Algú de Tarragona o de Reus? No sé, Reus, perquè dic, bueno, també, que no s'ofenguin. Sí. Amb qui faries un cafè? I mai li has proposat. Algú de Tarragona amb qui faria un cafè? Algú d'alguna botiga del voltant, o algun client, o algú que se t'ocorri, que dius, mira, aquesta persona faria un cafè. I mai li he proposat. Doncs... No t'he pillat amb ningú. No, perquè comerços que tinc així que podríem dir que són competència o que vols aprendre alguna cosa d'ells, vaig a fer el cafè amb elles i... Ja els has fet tots, sí, llavors. Sí. Vale, bueno, jo ho intento, eh? Sí. Aquesta pregunta és a punxar, a veure si surt alguna persona por ahí, que... Tal. I xarxes socials. Feu moltes xarxes. Una mica. Toca. L'heu cagada, xarxes, alguna vegada? Allò que et diguis tu, quina ficada de pota? Allò, curiositat, eh? Que, a veure si hi ha alguna... Jo crec que no. No, allò que dius, ostres, m'he enviat un missatge que no tocava. No. Bueno, potser com que no... Potser algun cop hem trucat amb algú que
ens han deixat un telèfon i allò que truques per recordar la cita. Sí, però bueno. Ens hem equivocat i després no tenia ni idea de qui érem nosaltres, però no... Bueno, no, pregunto. Jo pregunto... Que va, sí que poden passar, sí. Home, jo busco, anècdota, busco marrons, eh? És l'espai per buscar marrons. Doncs, escolta, després dels marrons, passem una mica als crèdits. Mhm. Mira, aquest espai és un espai de reconeixement, perquè crec que a vegades ens oblidem. A la teva botiga, al teu negoci, en el teu que ens has estat explicant aquesta estona, aquí hi ha, quines persones hi ha que creus que no els hi dius lo importants que són, veïns, treballadors, família, que hi són, no? Que t'ajuden, t'apoyen, però que, bueno, dius, potser se m'oblida, no? A vegades de parar-te un moment i dir, escolta, moltes gràcies per això. Tens algun nen? Si tinc algun nen. Algú en ment. En ment, perdona. En ment. Sí, sí. Sí, clar, la família, sobretot. Vols dir noms i cognoms? Aquest espai, he creat aquest espai una miqueta perquè... per tocar la fibra, per eh? Per tocar la fibra, sí. Per dir, escolta, Joan, escolta, David, moltes gràcies per estar aquí cada dia. Doncs mira, la meva mare m'ha ajudat moltíssim. Té nom, ta mare? Sí, és la Rosa, sí. La Rosa. Sí, sí, sí. La meva mare va tindre negoci molt propet al carrer Redinc. Sí. L'estanc que hi havia al Redinc del 22, que ara és un bar... I la meva mare sempre ha tingut estancs a la Baixada de Misericòrdia, al Vallellano també va tindre estanc, vull dir que sempre s'ha bellugat amb aquest món també. Clar. I ella sap lo dur que és ser emprenedor i... Ta mare ha estat aquí cada dia, sí. Apoyant-te. Sí, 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 i tant. Li enviem un... Sí. Una abraçada. Li dediquem una abraçada en aquest espai. I tant, s'ho mereix. Tens més noms. Doncs mira, la meva amiga Clara, que m'ha escoltat tant i... perquè a vegades doncs, tens un problema amb algú del personal, mira, Clara, ajuda'm, perquè li he de pegar el toque, no sé com dir-li, com fer-ho. Ella és com que tot és tan correcte, en sap tantíssim, i m'escolta en tot, que vull dir que ni que faci un mes que no parlem, sap qui és tal i qui és qual, el nom de totes les meves noies. Vull dir que m'ha ajudat moltíssim, la Clara, també m'ha recolzat moltíssim. Clar, els comerços, quan tu treballes de cara al client, escoltes molt, al final, els clients. Però clar, també trobes a faltar, no?, en algun moment que algú t'escolti. Clar, sí, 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 exacte. És important. Molt bé, doncs tanquem l'espai. Tens algú que se t'hagi quedat que diguis, no, vull dir també que si no després. Tens algú més que diguis, també vull citar-lo? Bueno, en general, doncs això, la família, el meu entorn, les meves noies, perquè al final són com les meves nenes. Clar, tant aquí cada dia també. Nosaltres som un equip, és que allí ningú és més que una altra persona, vull dir que som un equip i aquí ens ajudem tot. Quan jo faig les entrevistes per contractar algú nou, sempre ho remarco molt, som un equip, aquí una poma podrida no pot entrar. Clar. Aquí ens hem d'ajudar tots i això és superimportant. Per mi el que hi hagi bon ambient és fonamental, això és bàsic. És fonamental. Perquè el que entra per la porta ve un client... que al final s'obre i estàs fent un tractament, doncs es respira l'ambient. Quan hi ha mal ambient, que veus el personal, a vegades no t'ha passat que has entrat a una botiga i has enganxat els dos treballadors que estaven discutint, o veus que hi ha un mal rotllo entre ells? Clar, de fet aquí podem dir que també és el que diferencia, no?, una mica la qualitat humana, el tracte humà, a algunes cadenes potser, no?, demà és a un McDonald's i la persona que està allà està cobrant 6 euros l'hora... No, sin más, no? Que quan tens un equip... Però això tampoc és just. Vull dir... No, però vull dir que és... Jo no dic que sigui just o no, però vull dir que al final el comerç local, a vegades el que té és que les persones que estan a la botiga són persones que realment els importa el que estan fent. Correcte, és molt vocacional tot el que estem fent. Sí. Els importa la persona que entra per la porta, en canvi depèn en quines situacions, doncs això es perd, no? Es perd per moltíssimes raons que no és el moment, no? Tampoc d'entrar. Doncs, escolta... jo crec que ha arribat el moment d'anar-nos expedint. Tens... Ah, us he portat un detallet.
No me digas. Sí. No me digas. Bueno, us he portat perquè, mira, d'aquesta manera també ens vindreu a conèixer. Llavors, és una targetona on regalem un tractament facial. Un tractament facial, a MAC Estètica. Qui es fa els tractaments facials a la botiga ara mateix? Els està fent la Victòria. La Victòria, és a dir... Sí, sí, sí. Entre la Victòria i la Sara. I superbé. Tenen unes mans... Doncs, si et sembla, no me'l quedaré jo perquè seria molt lleig, no? I menys dir-ho a quina antena. No, el que farem és quan publiquem a xarxes els vídeos i els posts sobre el programa, sobre el podcast, que la gent comenti, la gent participi, pugui etiquetar, de fet ja ho posarem en el post, com participar, i així el que podem fer és que, bueno, qui etiqueti, qui faci els follows i tal, doncs sortegem això entre els oients del programa. Em sembla fantàstic, molt bé. De l'espai. I d'aquesta manera, doncs, bueno, escolta, poden conèixer, no només, poden provar, a part de conèixer, no? Clar. Poden provar a MAC Estètica, que recordem està a tocar del Mercat de Tarragona, carrer Lleida. Número 11. Número 11. Jo crec que, jo, amb això de tocar el Mercat de Tarragona, jo cau abans. És com, la gent s'ubica, saps? Jo que, em dius carrer Lleida, dic, ostres, on era això? Però dius que a tocar del Mercat és al centre de Tarragona, per tant, no té pèrdua. Tots anem al centre de Tarragona tard o d'hora i allà poden trobar el centre, et poden trobar a tu, poden trobar a tot el teu equip, que ja han vist que és un equip molt humà, amb molta experiència i que segur... I amb moltes ganes, amb moltes ganes, segur que es tractaran superbé. I tant. Doncs moltíssimes gràcies, Meritxell, per estar aquí a nosaltres tu i ara. Avui. Ha sigut un plaer. I, bueno, tanquem ja aquest espai d'avui. Està molt bé, sí. Molt bé, moltíssimes gràcies per veure'ns, per escoltar-nos. La setmana que ve tornarem amb un altre comerç, un altre programa, un altre episodi aquí a Oda Barri. Moltes gràcies i fins aviat.